un dia duré una bola i faré esoterisme, bruja la bri, bruja la ja, o duré un perol, i a veure si, claro, què tenen elles encara d'aixes bruixes de pel·lícula? Perquè les veus i dius, pues res, aquestes són modernes, tenen bon humor, molt bon humor, a més, energia positiva i no fan sense por, al contrari, donen una alegria quan venen immensa. Com esteu? Pues molt bé, així estem. A mi lo del perol m'ha agradat. A mi també. I el del garrofer. Ancas de rana, lengua de lagarto. De lagarto, sí. Que después tampoco son ancas de rana y lengua de lagarto, después son fulletes de romer y cosas así. Sí. Home, jo sempre te porto lo amable. Ah, nosaltres te portem lo ancas de amable. rana. Sí, Ai, les anques darrere per per darrere, tat Helena, les anques de rana per darrere. No, millor, así lo voy. Coses roïnes, no. Bueno, yo le preguntaba a Elena, ¿esta semana de qué parareu? Y me decía, dels peregrins de les Useres, que venen este cap de setmana, i a més, tu vols sanar? Ella va fer de l'ànimo, de pujar als peregrins, sí. Quasi anem a vindre en sabatilles perquè les porto tots els dies a veure si no me l'ha fan mal. deixat, però no vol ficar-se les espardenyes, jo dic, per favor, Una miqueta d'imatge. Però te fiques les espardenyes per fer pràctiques, perquè tu eres de tacó. Sí. Però ja vaig Planeta fa dies per a veure més. Sí. L'anècdota és que fa uns dies ja vam anar a la muntanya i jo, com no estic a veure a plana, les costes les pujo de puntetes. Per favor. Però això te carregarà. Imagina't, No, les perquè estic a camelos. veure. I clar, se'n riuen de mi perquè diu, per l'amor de Déu, com me puges totes les costes així de puntetes en el meu bolset? I diu, ai, cada un camina com li dóna la gana, tu, mentre l'arribe. Bueno, pues sí, els peregrins és una festivitat molt emotiva, molt important i molt, molt antiga. Perquè, a més... Entre mística, espiritual... Totalment, sí. Ancestral. És molt bonica, Sí. és molt bonica. No saben exactament perquè no n'hi ha documents exactes de la fetge en què vas començar, però sí que se creu que és l'època, el segle XIV aproximadament, quan Vicent Ferrer. Quan Vicent Ferrer, Conta per si ahí fa se veu d'això, que ve. Fa temps. I creuen que sí per la vestimenta que porten, perquè seguissin la mateixa roba, del mateix teixit, el mateix color, que van de blau. Per les oracions que Exacte. fan i per els rituals que fan, per lo que canten i parlen. Entonces se suposa que sí que ve d'entonces, per el test de Sant Vicent. I per què se demana? Pues estos peregrins no és una peregrinació normal o que van d'excursió uns amics, no, és penitencial. I a més van i patissen realment. Claro, van descalços, pobrets. Van descalços sense comoditat. Bueno, No cap. Això està tot molt ben escrit des de fa molts anys en un llibre, ja te dic, si ve des del segle fa això, 700 anys. Ve tot en un llibre, la roba que tenen que portar, el calcer que tenen que portar, i n'hi ha trossos, no tota la caminata, sinó que n'hi ha trossos que van descalços. Sobretot a l'entrar i al sortir del poble van descalços. Sempre van en silenci, no poden parlar. Això anava a dir que en silenci sé jo també fa. Només poden parlar... Crec que entrar en silenci Poden parlar, crec, dins de la cova, no? No, para no liamos, és en silenci completament i no més trencar per els càntics, i això és el que parlen, els càntics que diguen, que ja t'he dit que són molt antics. Està tot molt ben escrit des de les cavalleries, que els machos que tenen que portar, quina és, des de la roba, des dels descansos que tenen que fer, que ne són 6, fins el menjar que tenen que portar és el mateix que fa tots aquests anys. Sempre igual. Sempre igual, la quantitat de pa, la quantitat d'abaetxo, tot el que porten, no res de lujos, no res de pastissers ni barretes energètiques, no res d'això. Això ho portarem nosaltres, a veure si s'aguanten. Els que els acompanyen, perquè sí que pot anar tot el món a acompanyar-los, sempre i quan vagis en respecte. I també en silenci. Si parles és perquè ja estàs prou allunyat i pots parlar, però quan vas seguint-los a d'ells, també callaet i en ells se respecte. Què van demanant estos homes? Pues van demanant pau, salut i pluja. Entonces se creu que en l'època aquella van haver... Perdona, però tots els anys els pobres peregrins se banyen perquè plou. Si ara la cosa està aixina. Sí, plourà, ja veuràs, quasi sempre. Clar, això respon també a l'època en la que se feien processons i peticions penitencials rogatives que se diuen per demanar sempre qüestions climatològiques perquè estaven vinculades amb l'agricultura, evidentment. Se suposa que en aquella època en la que hi havia la peste negra, que va ser tan assoladora, sobretot a Mallorca va ser molt assoladora, i també va arribar així perquè per proximitat els marineros ho portaven. Entonces van haver una plaga, van haver sequia, van haver unes circumstàncies que van fer que isqueren i que decidiren en este poble, en les Useres, arribar fins a Sant Joan de Penyagolosa per demanar-li que ploguera, per al camp era molt important, i que netejara tota aquesta malaltia que hi havia i tornara la pau i la salut al poble. Salut, pau i pluja. I fíjate que avui en dia està vigent. Lo de la pluja a lo millor no ser ja la vida tan agrícola, podria ser més secundari, però lo de la salut i la pau...
continua sent Fa falta sempre. ben important. Del segle XIV que arrastrem tot això, d'antes, perquè de sempre tota la n'hi ha vida. hagut... Sempre ha hagut conflicte en la humanitat. Però el fervor religiós d'este poble de les Useres, i a més passa per diversos pobles. El que passa que els peregrins, que ne són 12 més un guia, 13 en total, sí que tenen que ser xics del poble. Molt important. També està molt estrictament elegit. Les persones que van, un mes antes ja m'emprenen a deixar-se les barbes llargues, per a que puguen, per això, aquest aspecte que tenen, porten els rosaris, el cresolet per a la llum, per anar portant, i aquestes sandàlies pobres en les que van. I també està, ja t'he dit, normalment tenia que anar un home de la família a la que le giren, el major, diguem, el primogènit, si està malalt, si no pot anar, qualsevol... Canvia al següent. Sempre homes majors de 21 anys. I a més estan superpreparats. Les escales que fan ixen des de les Useres i van fent 6 parades, que ja t'he dit, només estan trencades per l'oració que fan i per diverses misses durant el camí i quan arriben dalt a Sant Joan de Penyagolosa. I són 6, ni una més ni una menys. La gent que anem pot fer aquestes mateixes parades o anar una miqueta més ràpid, perquè ells sí que és veritat que paren moltes vegades, entonces se fa molt llarga la travessera, però quan fan la marxa, van a pressa i estan molt en forma, o sigui que qualsevol tampoc te penses que els veus i dius, si van descalços, si van... Ahí estan bé els peregrins. Ahí estan bé. Sí, és que l'any passat un equip d'esta casa va poder estar també, conforme estaràs tu, va poder estar pendent de... Veus que caminen... Això van per fulles d'edra i flors a l'eixida i quan tornen. Veus, hi porten els rosaris, la creu, que és una creu preciosa, jo la tinc. I els rosaris i les creus serien com les primeres... Igual. Això és de amuletos, vaig a dir-ho sense voler ser hi ha gent que li dona, o família, que li dona aquests rosaris per a que després estan beneïts, estan preparats i han fet tota la peregrinació i es guarden com un amuleto molt potent i molt poderós. Estan molt bonicos. Les pregàries en Ecane no són per a ells o per a les useres? No, és per a la gent. Per a la humanitat? Per a la humanitat en general, no és per a ells només. En principi és per al poble i la comarca, la contornar, i demanen no per ells, sinó per a que tot vagi bé per a l'entorn. Evidentment, sempre fa més força per a la seva família, la seva parentela, però el bon cor que es caracteritza demanen per tota la gent d'allí. Si vaig allà acompanyant-los... Això serà Helena, una de les cavalleries, els animals que porten... Els cavalls, sí, tot el que tenen que portar, el menjar, totes les circumstàncies. Quan arriben a Sant Joan de Penyagolosa, que és l'última parada, allí dormen en una cova. I també està estipulat com tenen que fer-lo, com tenen... Són rituals molt marcats. Sí, està tot escrit. Que això jo vull subratllar perquè així a vegades parlem de rituals i és molt important fer les coses com toques. És que si no, no servís. Exactament, molt important. I veus que sempre te diuen la vestimenta és important, per a ells també, així estem bé. Nosaltres hem portat els peregrins perquè és el més significatiu d'esta terra, però això també és extrapolable a tots els rituals, a totes les coses que fem habitualment, que tot ha de tindre les seues pautes per a que funcioni i per a que vagi bé. És que si no se fa bé, no hi és res. És inútil fer-lo. I la voluntat que poses... L'interès i la fe. A més, és de les Useres, però mou a moltíssima gent, perquè passa per diversos pobles, no el poble sinó el terme de diversos pobles, com són les Useres, Llucena, Xodos i Vistabella. Perquè, per exemple, Llucena agarra Sant Miquel de les Torroselles, que això és terme de Llucena. I després arriben al poble de Xodos i finalment arriben dalt a Sant Joan, que això és de Vistabella. O sigui, que passen per diversos pobles i la gent de tots aquests pobles també els acompanya, també van ells, també demanen. N'hi ha molta fe, la veritat és que sí. I jo també explico un poc això, el que pot significar per a una persona acompanyar-los. Ai, doncs això és molt emotiu. Primer perquè no és... Quina és la vivència que... Sí, la vivència... En aquest cas tu que vols experimentar, no? Quina és la vivència... El sofriment d'aquest viatge, claro. Sí, seria una miqueta... Primer que tens que estar preparat, tens que estar mentalitzat, té que agradar-te, perquè si no, no té sentit. És una miqueta el que fan els peregrinos que van a Santiago, el camí de Santiago. Sí, exacte. El nostre és el mateix, és més curt, perquè això són 35 quilòmetres des de les Useres fins que arriben dalt a Penyagolosa i després tornar. Però tenim en compte que no és només els 35 quilòmetres, sinó que hi ha un desnivell de 1.000 metres. O sigui, que es comences, no en pla, però ja es comences molt baix i m'emprens a pujar. Hi ha trossos que són molt bons, ja vos lo diré més clarament, hi ha trossos que són més bons, però hi ha trossos que sí que van per pedra i que no són tan fàcils, no? Entonces és molt emotiu. Tens que anar en silenci, que imagina't per a mi. Això suposa... No, això és penitencial. Això sí que és penitencial. Per a mi també seria penitencial. Però veus, això sí que te pot convidar a...
reflexionar, a meditar, estàs en contacte directe amb la natura, Sí. vull dir, també és una manera de carregar-se D'energia. Totalment. d'energia, no? Esta senda, ara no perquè estan les carreteres i van els cotxes, però antigament aquestes sendes eren el trànsit comercial que tenia la gent per anar de els pobles en cavalls, pobles, claro. exacte, per aportar la seva mercaderia, el que tenien, el pa, lo que volien passar. Entonces per ahí te vas a trobar un paratge molt espectacular, ja no només per lo que és la naturalesa, lo que són els barrancs, els bancals, tot el que trobaràs, sinó perquè també hi ha esglésies, ermitetes, perquè també hi ha pous, fonts, perquè la gent tenia Són que anar precioses, parant. les fonts. Creuers de camins importants, algun castellet que ja quasi no queda res, però sí que és una zona molt bonica. I totes les coses que dieu, fixa't que són màgiques per si mateixes, els creuaments de camins, el brollar una font, veritat? Si les coses no venen per casualitat, tot Estan ahí, ve estan ahí per algo, no? És que, no, perquè ho dic perquè moltes voltes l'esoterisme ho relacionem amb alguna cosa com abstracta, rara, i jo, sentint-vos a vosaltres, cada volta ho trobem més lligat a la natura, a energia molt directa, no? Tu notes que a mi alguna vegada un bany de sol i és que ho notes, o un bany de lluna, o el que sigui. Si aquestes coses quan se fan des de que l'home és home, des de sempre, algo tindran i han arribat fins a nosaltres. Clar, com a mínim és una sensació de benestar, que no és... Això com a mínim, ja després. Exacte. I a més, estàs en la naturalesa, perquè ara estem molt aveats a això, a que portem el tacó, a que tenim tot, a que tenim el mòbil, a que tenim unes comoditats i unes coses que ens han fet que perguem aquesta essència de l'home, aquesta essència que teníem. I en aquests moments, quan fas una cosa d'estes, que és molt curteta, que són només 2 dies, però bueno, són 2 dies per trobar-te... Exacte. En aquesta part més I va molt bé, i veus el camp, i tens que una miqueta, encara que portes menjar i tot això, sí que racionar-te i valdre per un mateix, no? I això és important perquè ho han perdut a muntó i sobretot la gent que estem més en les ciutats. De totes maneres, la gent dels pobles, així xicotets de la muntanya, de l'interior, encara estan vivint tot això. Mantenen més l'essència, perquè jo vaig a vegades per aquests pobles i ves que encara n'hi ha aquests abuelets i aquestes persones, encara no tan abuelets, que estan en contacte amb la naturalesa i que són l'essència pura del poble. Això que tu me contes a vegades, quan és lluna, que t'agrada, que tal, tu en un poble que poses a Vista Bella o tal, els dies de lluna... Bueno, jo ho dic perquè... Claro, la gent la viu la lluna. Jo tinc gent que... Els homes la veus, vas per el carrer i n'hi ha llum. De la lluna, llum de la lluna, que així són les faroles que ens maten aquesta essència de la lluna. Jo quan les nits de lluna plena tinc unes amigues per els pobles, així de l'interior, i sempre es pregunte, com veu la lluna? Expliqueu-me perquè me fa moltíssima il·lusió. Jo vull que me conteu com veu la lluna perquè d'ací no la podem veure igual. És molt bonica quan és de la platja, però no és el mateix. I me diuen, una lluna que refleja hasta les columbretes, és algo meravellós. I a mi m'omplís preguntar aquestes coses perquè m'agraden moltíssim. Sí que és veritat que allí se manté més esa essència. Sí, claro que sí. S'ha desfet perquè ja no veiem res. I tot, el respirar i el notar l'oloreta del romer, del no sé quant. Per favor, claro que sí. Com a anècdota, fa moltíssims anys vam anar d'acampada a un puesto on no n'hi havia res, una finqueta que tenim allà dalt a fer lluny, per el Castillo. I per la nit, jo dic, aneu al riu, els homes, i agarra un poal d'aigua perquè no hi ha aigua correnta i mos servís. Xica, que els va entrar temor, perquè no havien vist d'aquesta foscor tan intensa. Es va entrar temor. Això vol dir que estem ja jo també porto l'essència d'acampar i necessites un dia o dos d'acostumar-te. Per acoplar-te. El primer dia fa por, sí, fa temor. I el silenci. Al cap i a la fi venim d'ahir, el cos és com si s'adaptara i te va agradar. I s'adapta molt pront, a més. Ho disfrutes. S'adaptes en seguida. Entonces, jo recomano a la gent, si no... Escoltar el vent, escoltar l'aigua de riu. El silenci, escoltar el silenci, que també se sent. O sigui, que això és meravellós. A mi, per almenys, me pareix... Jo és que soc de camp, de massa, a més, i me sent molt orgullosa. Tu molt sensitiva en la natura, perquè és de camp, però també ho parles quan estàs a la voreta de la mar o veus que reflectís la lluna o el sol en la mar. I això és salut. Viure aquestes coses, aquestes sensacions de pell són... Bueno, jo necessitaré una UBI monitoritzada, però bueno, tot és salut, Bueno, a més... Ja mos contaràs, Jo recomano a tot el món, si no van a fer tot el camí, perquè realment és dur i és molt llarg, sí que vagin a les parades, perquè és superbonico quan els veus arribar, com van cantant. És que és com un mantra el que van dient, que t'entra al cor, és com te poses els pèls de punta, t'emociona realment, i això que no entens el que diuen, però és la forma de cantar, d'entrar, és molt bonic, entonces recomano a la gent que vagin, perquè a més... Els ha vist entrar,
i venen exhaustes, agotats, venen pobrets arrastrant els peus i emocionen. Fa molts anys que ho vaig veure i me va emocionar moltíssim, hasta vaig plorar. Digo, que bonico, per favor, de veritat, entrar en ese silenci, en ese magnetisme, en ese... No sé, no se pot explicar si no ho veus, és molt bonico. Imagina d'ella que seguirà tots els passos. Els 2 dies no sé, per almenys un. Bueno, però n'hi ha que dir que la meva família, part de la meva família ve de les Useres, encara que jo soc de Llucena, ve de les... Pranxadell és de les Useres. I entonces el meu abuelo ja va eixir de peregrí, tinc alguns cosins que sí que han eixit perquè són fills del poble, entonces eso és molt bonico, ells sempre contaven meravelles. Algo que n'ha dit és que diuen que dormen en la cova, ells no poden contar res, perquè ja t'he dit que van callar tot el rato, però diuen que dins de la cova i nit fan les confessions. Entonces conten coses que no han dit mai a ningú i és com entre ells, i això no és d'ahir mai en la vida, això és el que diuen, que pot ser el més gros del món des d'una barbaritat i el que conten ahir ja se queda ahí i no mai torna a eixir ni se torna a dir. Entonces és una forma de confessar-se, de traure, de compartir, d'amistat a un estat que imagina't, perquè no se pot trencar. De misteri, perquè no se pot parlar ja d'això. Això és el que diuen, que és molt important. Mira fins a quin punt arriba, està tot escrit, que si volen eixir de la cova per motius fisiològics o per qualsevol cosa, van acompanyats. Hasta d'això és, imagina't. Molt bonic. Ritual antiquíssim, que forma part de la nostra història, tradició i que té tantes connotacions meravelloses. Religioses i místiques. Religioses, místiques, penitencials, però sobretot d'aprenentatge Déu mateix. I de buscar d'aquesta salut. Sí, i de buscar el camí, perquè a la fi és trobar-se un mateix. Que ens tenim molt perduts, la majoria de les ocasions. Molta tecnologia, però... Si no estem en el ditet, sembla que no. Entonces, ja us contaré. Jo vaig a dir que patir lo just, jo no vaig de penitència, jo vaig a passar molt bé. Entonces, no crec que patisque tant com ells. Vas a patir menys, però sí que veuràs l'experiència i ja ens la contaràs perquè segur que... Serà interessant, jo penso que sí, Bueno, i ara... Això pel que fa al tema d'avui, però... Què anem a parlar avui, dels signes de zodiac? Totes les setmanes parlem de les bondats, de les coses bones que tenen cada signe, que si per al treball, que per si la salut, les virtuts de cada un. Però també tots tenim un costat més fosc, el lado oscuro, pues això. Avui anem a parlar cada signe, que és el que pitjor té, els defectes. Los ruïns, els defectes. Sí, els defectes que té. També tinc que dir que no s'enfaden al que no li és conforme ells pensen que són, perquè potser nosaltres pensem que som unes meravilles i resulta que no som tant. Jo la primera. Bueno, això són coses en general. Exactament. Escolta, però enfadats tots tenim la nostra coseta, eh? Tots tenim el moment... De mala baba. D'eixir corrents. I diem que hi ha vegades que pensem que els que són així més espontànios, els que són més llançats, després també tindran el seu costat més roïn o que es diran... I no té per què. Hi ha alguns que són molt tranquil·lets i després enfadats són terribles i al contrari, que la gent que és alegre i tal, potser no té per què ser després més roïna. Així que... Cuidado dels tranquil·lets. Sí. Que ho dic per experiència. Això que quan deixen de ser tranquil·lets fan por. Te sorprendràs ara quan te diré el teu signe, perquè jo digués que jo crec que la calca... Jo enfadar, faig por. Bueno, ja m'ho contaràs després. Sí, ja veuràs. Jo crec que tots, si mos punxen acabem saltant, no? Perquè si no també seria molt moll. Si no, seríem la sandorxeta, però té igual... que després tindrà més o menys gràcia per enfrontar-te a aquesta situació. O que és més reflexiva, i entonces analitza les coses d'una altra manera. Aries és molt explosiu, i ara ho dirà. La veritat és que tenim un geni que i t'amolla tot el que pensa i més. I tu, que eres Aries. Soy jo. Exactament. Tot el que penses i més. I aplega un moment que 10 minuts després ja no te'n recordes, però has fotut al pobre que està al costat. O sigui, que Aries seria l'exemple ese, no? Sí. Que pareix que vaig a ser... No res. Lo més heavy del món i no. Sí, perquè tenen la metxa molt curta. Ells quan se senten atacats, sigui de veritat o sigui perquè ells s'ho imaginen, salten en seguida i ho trauen tot. Això sí que és la ira de l'infierno, però un ratet. Te ho amollen el que pensen i el que no. Trauen sapos. I després s'han oblidat i ja, una vegada s'han quedat a gust, ja m'ha quedat bé. Sí. I l'altra persona porta un disgust que per a què, però sí que és de veres que no són rencorosos i no t'ho guarden durant molt de temps. Se'ls passa enseguida. No seria un mal signe per a tindre prop en quant a parella o perquè té coses roïnes i bones, però en general és prou lineal en aquest sentit. O sigui, la part roïn seria que tenen la metxa curta de ser cabretge, però després no són roïns de la maduració. Que va. Els tauros són gent superamable, és com els bous, es costa tant d'arrencar perquè són molt tranquils, és la pau
bendita. Però sí que és veritat que si molt el punxes, al final en algun moment tenen... Trompen, com els veus, que quasi dius, xica, és que quasi estàs agraïs per que tenen sang, no? I sí que serien, ells no són d'enfrontar-se, sí que te dirien alguna cosa, però més cohibits. I el que farien és per darrere. Allò de, el cotxe no m'arranca, què li haurà passat? Probablement és que t'has enfadat un tauro. Te fotrà, però no directament, sinó per darrere. O allò d'amagar-me les claus del cotxe, alguna punxadeta que te fastidia un muntó, però jo no he sido. Això serien els tauro. Sí. M'hi conec algú. No s'enfrontaran, però diran, però te l'ha fotuda. Això perquè m'ho has fet, i a més no se sentiran malament, Damunt. Els Géminis, els gemels, estos tenen dos cares, com bé diuen, i les dos cares són iguals, són molt canviants, igual per un costat que són l'excés, l'altre perquè cauen per en terra. Els Géminis sí que poden inclús mentir per posar-te al teu terreno, però sí que tenen molta mà esquerra. Te diran, en molt bones formes, cariño, ¿y eso por qué lo haces? ¿Que no te enteras? Pues ese yo no te enteras va en molta sorna. O sea, que te torechen, esto no són bous, però és igual, te torechen molt. I normalment sempre acaben portant-te al seu terreno, perquè discutirien fins al final, però ells normalment tindrien la raó, són molt intel·ligents i saben comportar-te al seu puesto. Però la seva cosa és això, que no s'espera on venen perquè tenen uns altibaixos, igual estan molt contents i al moment superenfadats i al contrari. Són desconcertants? Són desconcertants. No els que més, els que més desconcertants són els càncer. Toma! Per exemple, a un Virgo, el cranc seria el que més el torejaria. Per què? Perquè no saps per on te venen. Ells miraran la forma, són impredecibles, tenen aquest punt de que no s'enfaden mai, però el dia que s'enfaden, ojito en ells, i a més és que no saps en quin moment serà, per una tonteria ells trauen tot el que tenen l'acumulado. Entonces sí que t'ha tocat la loteria, però de les bones, Sí que estarien, sí que... Jo sempre dic que m'enfade malament. Claro. No m'enfade quan toque que ni una situació enfada y aguante bé y después cuando no viene a cuento... Pises fuera de texto. Exacto. Ahí. Me cabreche, me cabreche, fatal. Y después un disgustón. Por ti, por todos mis compañeros, por ahora y por todos los años pasados. Bueno, fatal. Entonces la gent pensarà... No m'enfade mai, però quan m'enfade... Soco... Terrible. Això diuen que hi ha esta persona que li ha passat perquè és una miqueta com desconcertant, que no saben per on tirar. I a més, quan estan tan enfadats, poden enfadar-se en tu i vengar-se en aquesta persona i en tot el seu entorn. Això diuen, a mi, tot alrededor. M'ha enfadat entonces perquè ja m'ha fartat. Tu perquè m'has besat, tu per l'altre i tu per l'altre. Entonces són persones que no les veus vindre. És els únics que no saps per on tirar, i que s'enfaden mal. Fatal. Que és un común, i que de repente estàs tot i després quan se me passa me sent fatal, Claro. Però claro, ja he repartit a tots. I els morros, i a més els morros és en un moment donat que dius, això per què? No? Totalment. Que pot coincidir inclús en sopars familiars o en moments d'aixòs, dic, doncs avui al principi ho amolle, després ja se m'ha passat, el mal ambient està ahí, però jo ja estic estupendament. Ahí seria una miqueta. Moraleja, no m'enfadeu, chiquillos. No m'enfadeu, aneu en cuidado. Si me querés no enfadar-me. Els lleons sí que serien un dels pitjors en quant a enfadats. Per què? Perquè ells són molt ambiciosos, són els reis, sempre tenen que tindre raó. Entonces són una miqueta tiranos, dominants, però dominants no com els Géminis, sinó que són dominants de faig el que jo vull i si no, explote i tot tira a rodar. Sempre volen tindre la raó i l'última paraula. No els aguante. No puc en ells. Això... Tinc un al costat que m'amargue la vida, No puc en ells, la persona. O sigui que tu saps, una vivència així de primera... Per favor, que tinc que dir-li, calla d'una. Que esta nit te posa a dansar al sopar, Sí, ja me'n va sopar per esta nit. I a més són prou vengatius. Uf. Són el jefe de la maná i sempre tenen que tenir la raó. La última paraula i cuidadito de no fer-me cas. Perquè s'enfadarien a muntó i molts morros. O sigui, els Leo fan por. Fíjate que si no de bones a primeres, no pareix que anar fent tanta por i sí que fan por. Sí que fan por. No és que facin por, és que te fiquen de mala sombra. No són mala gent, que tampoc no és que siguin mala gent, però no callen mai i sempre volen tindre la raó. I tu li dius això és una taula i aquesta persona ha dit que és un silló i té que ser un silló i seguir ser així. Entonces aplega un moment que no els aguantes perquè te trauen de les casilles cada 5 minuts. Bueno, que van rezar sempre el rosari. Cada un. Has vist que no els agrada res. Per contra tenim els Virgo. Els Virgo són molt analítics, molt calculadors, en tot en general, per a bé i per a mal.
el que diem, els crancs no podrien estar en ells perquè els agrada analitzar l'enemic i el que no és enemic. Som més pràctics, d'alguna manera. Són molt pràctics. Entonces és molt difícil sorprendre'ls perquè normalment... Les veuen vindre, o què? Ells ja s'han fet tot, de lo bo, de lo roïn, de lo que passarà, de lo que no passarà, si faig això, què serà, que si faig l'altre. Entonces, inclús poden resultar una miqueta com gelats en certes ocasions perquè vas a dir-los una cosa i com ja se ho esperen estan com, vale, no, normalment no trauen els sentiments en general davant de la gent. Se mantenen gelats, se mantenen al seu puesto, una miqueta analitzant el que farà l'altra persona. I així després ja ho trauen tot, no? Sí que és de veres que no són de discutir massa, però quan li fan la creu a una persona, normalment és perquè ja ho han vist totes les possibilitats i serà per a sempre. És com definitiu. És com definitiu. No seran de discutir. Anava a dir que no serà fàcil aplegar aquest límit, però quan arribe, i a més també una miqueta, no saps per què, però és que ja tens molt acumulat, i entonces ja diran, és que eres molt injust perquè m'has fet la creu i jo no ha sigut per a tant. A lo millor és que has estat apretant molt i al final analitzar és dir, esta persona no m'aporta res, no vaig a discutir en ella, però no vull tornar-me-la a creuar en el meu camí. Entonces són en aquesta tranquil·litat, en la sonriseta, i a lo millor estan cagant-se ta mare i estan somrient dient, vale, tu di lo que vulguis, però quan pegue la volta hasta demà, ja no mai més. Pues també són pràctics. Molt pràctics. N'hi ha que dir que jo m'incluïsc en aquest equip. Sí. Jo soc verge i és molt difícil discutir en mi i el dia que toques ja no cal que insistisques perquè no torna a partir palletes, per a sempre. És llibre, són des que o te odie o te vulc. Mira, a mi me passa, els Géminis i els llibres són els que més me desconcerten en general. A mi llibre. No sé per què. També, llibre. Els Géminis dius? Els Géminis i els llibres són els que a mi més me no sé pillar-los el truco. És que tu en els Géminis sí que costaria una miqueta, perquè eres massa sentida i ells massa directes. I entonces això, o n'hi ha molt d'amor, n'hi ha molt de carinyo i ho passes, I paciència. o això te farà sofrir perquè t'amollarien les coses a les clares. Tant és com els escorpions. Els escorpions sempre amollen també les coses molt a les clares, sense filtros. I entonces són massa incisius i fan mal a persones molt sensibles com series tu, en aquest cas els crancs, o els piscis. Els piscis també es podrien desfer. Anímicament, un escorpió a aquests dos signes es podria desfer i anul·lar. En el temps, en la convivència, anul·lar-los completament i fer-los creure que no són importants, perquè són caràcters tan diferents. Entonces, això sí que hi ha que mirar una miqueta en quines persones. Per contra, un escorpió en un Virgo, pues sí, discutirien molt, però sabrien comportar-lo perquè el Virgo s'encarregaria d'analitzar-lo i posar-lo al seu puesto quan se posa una miqueta a bord. Entonces, n'hi ha signes que sí que és més fàcil. Perdona que t'he interrompit en el llibre, me mataran. No, perdoneu. El llibre dient que o te volen o te odien, però a més molt a les clares, a ells se'ls note. Com a un Virgo no notaràs el que li passe, a esto sí que li ho notaràs perfectament, perquè te ho diran i te ho aventaran tots els morros. A més, els llibres són equilibrats i les persones que els desequilibren les volen lluny, perquè els afecten massa. Entonces, són persones que eviten l'enfrontament, són aquells que diràs, aquesta és la sordorxata. No, és que per què tinc que estar una persona que no m'aporta res? Entonces, són aixina, allunyar a les persones que els fan mal, que els fan ferides, que tòxiques, dirien, fora i ja està. Són una miqueta renegons, això sí que és veritat. Ells sempre van també una miqueta com el que desagraciados, que no sé què. Però no tenen una mala convivència ni tenen aquests moments. Si saps frenar-los a temps i dir, que te m'estàs esbarrant, no hi hauria cap problema en ells. Els escorpions, com han dit, diuen que me perdonen perquè dos de les millors amigues meues són escorpió, però diuen... La meva filla és escorpió, jo soc crec que és mucho más pistis, o sigui, ha de fer vosaltres el que vulga. Sí, ja t'ho dic jo, perquè és molt intel·ligent, són molt intel·ligents. Diu que què esperes d'algú que és medio avispa, medio araña, medio cangrejo? Pues mira... ¿Qué esperas, que te pique? Que te puede llevar. El que sí que són és molt directes. Sempre diuen el que pensen, t'agrade o no. I a vegades d'una forma no massa fina. Pues això m'ha caigut malament i te m'aixaquen. I això m'ho has fet bé i pa. Tant és aixina que no solen. No tenen una bronca molt forta, sí que diuen el que pensen de molt males maneres i sempre contenen que l'altra persona serà més prudent i callarà. I a més, si t'agarren mania o tenen una cosa, te ho trauran sempre. Això no se'ls oblidarà mai. O sigui que, encara que ho siga i guardaet, són rencorosos i te ho trauran a lo millor l'any passat a tal hora de no sé què vas fer això o no me vas convidar o no me vas dir i tu diràs, pues si el Facebook no m'ho recorda jo no sé on estava aquest dia. Pues ells s'ha recordat. Sí, vosaltres per a res. I ells sí, són molt directes. Ja t'he dit, són molt incisius i rencorosos. I a més, a lo millor no té un Montenguí
i s'esperen a dins de 2 mesos i te trauen. Te recordes aquell dia i saben hasta quina roba portaves posada. Això no se'ls oblida. I a més són molt Són persones intel·ligents. que quan menys te l'esperes te poden punxar i te poden picar. I a més de males maneres. No serien uns bons enemics, més val que siguin... Més val que siguin amics. Sí, més, sí. Els Sagitari també són una miqueta vengatius, però no són des que estan sempre damunt, sinó que te faran el que t'esperes i després t'ignoraran eternament. I a més tu diràs, bueno, pues ja s'han tornat el que els vaig fer. No, això és només el pa, l'amigueta. Quan se venguen ho notaràs perfectament i a més són dels que te vetarien en tots els àmbits de la vida. Si tu tens una miqueta de poder, dirien a aquesta persona no vull que treballe, no vull que estigui al meu costat, no vull que faci, serien des que te defenestren completament. T'aparten. Els Sagitari en això sí que són vengatius perquè són molt certs, entonces a ells es fa... les bromes no les porten molt bé i que els prenguen el pèl o que els enganyen seria algo tremendo i que no se'ls oblidaria. Els Capricornis sí que són molt tranquils però molt orgullosos. Són dels que protegirien el seu entorn, la seva faena, la seva família sobretot, però protegir-los de tal forma que ni la gent conegui ni sàpia res de lo que passa en el seu entorn familiar. Una miqueta per protecció. I si algú pot entrar i fer mal a un fill, a ells, a la seva feina, al seu mig de vida, que per a ells és molt important, sí que entonces atacarien d'una forma molt forta. Sí, trauen les armes. Sí, traurien les armes. Però a més, amb molta elegància. Però sí que assegurant-se que aquesta persona no mai tornarà a estar a prop del seu entorn o de la seva família. Són molt de protecció, sí. També, com són molt analítics, també és un signe de terra, i els signes de terra solen analitzar les coses, atacarien on més mal li fa a aquesta persona que ha tingut la desfasatxatès, diguem, de fer-los mal o de posar-se en la seva família. En la seva família. Els aquaris són molt grunyons però molt bones persones. Entonces a ells és molt important sempre dur-se bé en tot el món. Entonces, probablement, encara que els facis mal, ells dirien, sempre justificarien el per què, a menys que al final ja diguen, això no pot ser, i encara així, el més que podrien fer és dir que no vingui a la meva festa de cumpleaños o que no faci l'altre, no serien unes males persones en aquest sentit. No, són més de protestar i de dir les coses i de punxar, però no mai ni directament, sempre en indirectes. Pues esto no me gusta, una miqueta perquè te dones per al·ludit, però sense arribar a fer mal, són bones persones en general. Mira que no és un signe en el que jo me dugue especialment, sin embargo, conec a 2 o 3 amics que realment són així, molt bones persones. Algo excèntrics, sí, prou sí. Però no són massa roïns. Excèntrics i renegons i ja està. I poc roïns, més bons. I algo tristons a vegades, això és el que pot minar-te, però res més. I després els Piscis són molt emocionals. Molt fluixers i molt sensibles. Entonces, quan votarien? Quan els ataques això, aquests sentiments o aquestes coses, per exemple, a una parella li aguantarien carros i carretes fins el dia del dia, fins si hem arribat i no puc més. Però sobretot és això, podries fer-los mal amb molta facilitat perquè són molt sensibles i molt blaners. Són bones persones. Però quan ja finalment se venguen d'algú, sí que seria ensanya en dir, ja està bé i ja t'ha passat tantes que avui no, ja t'has pegat contra una paret. Però necessiten molt per a tot això. Sorprendrien, però tardaria a muntó. Inclús si un socio li ha fet una putà, pues sempre li buscaria la forma de dir, bueno, pues no ha sigut per a tant, podem arreglar-lo, vinga, va, que has tingut un mal dia, a veure si ho podem solucionar. Sempre li pegaria la volta a veure com pot ser. I si ja és molt grossa, entonces sí que se vengarien, però d'una forma prou lleugereta, no són massa roïns. Vostès que tots els signes del zodíac tenim un costat roïn, però vaig a dir alguns no tants. Alguns no tant. I el meu que pareix que no... Té la marinera. Alguns? I el teu que pareix que sí, després mira... No res, el meu no res, ja t'he dit jo que no. El meu no serveix per a res. Palla, no res. Bueno, xiques, moltes gràcies. Algo té que fer, no? Bueno, bon cap de setmana, que és la Montó llarg, eh? Bon cap de setmana, que dilluns és festives, de veres, la setmana que ve seguim. Si Déu vol. I a més ens contaràs la teva experiència amb els peregrins de les nits. A veure si vinga, ai! Segur que vens a encantar. Jo crec que sí, jo crec que sí. Me porta mon pare de cotxe escova, que me'n pare també és des que diuen no, però estarà encantat, m'acompanyarà i me cuidarà. I ell, pues, si me passa algo molt gordo, me replegarà. O sigui que vaig ben acompanyar. Vas acompanyar. Sí. Moltes gràcies, xiques. A tu. Espero que hàgiu pres molt bona nota, sempre. Amb elles ho passem molt bé, i sobretot de les parts menys bones que tenim els signes del zodíac. La setmana que ve amb elles, més esoterisme.